Aquest dilluns a l'informatiu informaven de la donació de l'arxiu documental dels arxius que ha anat recopilant al llarg de la seva vida Miquel Torrent, arxius sobre el teatre a Banyoles, i avui ampliem una mica aquesta informació amb ell aquí a l'espai de l'entrevista. Miquel, benvingut. Hola, gràcies. Doncs, com deia, aquest dilluns es va fer ja efectiva aquesta donació del teu arxiu, un arxiu molt extens, no? Perquè parlàvem de gairebé 11.000 arxius digitalitzats, però també arxius en paper. Físics, sí. Els digitalitzats, aquests 11.000, hi ha de tot aquí. Hi ha des de documents, fotografies, PDFs, hi ha dibuixos, hi ha articles, hi ha diaris, hi ha programes, hi ha de tot. Això seria pràcticament tot. També hi ha una colla d'arxius paral·lels en aquests, que són arxius de Word, en els quals està any per any documentat, posat el dia 16 d'abril de 1910, el Teatre Vila, que era el teatre dels catòlics abans, que es deia Teatre Vila, es va fer aquesta comèdia. I tinc un programa, i tinc un programa original, per exemple, o no, o una còpia, i tinc un diari que em parla d'això. Llavors, es tractaria ara, després d'haver fet tota aquesta donació, de poder-ho casar perquè a través de l'arxiu comarcal la gent tingués accés a tota aquesta documentació i fos relativament fàcil. Això és el que deixo. Això és en principi, aquesta és la idea. D'aquestes altres 7 caixes que hi havia a l'arxiu, són programes originals que ja tinc escanejats o documents originals que ja tinc escanejats que crec que val la pena perquè són o molt antics o coses d'aquestes que es guardin físicament en l'arxiu. Però a mi, o sigui, la idea és que, no sé si ho arribarà a mirar mai ningú, però bueno, és igual, de que sigui de fàcil accés per la gent que vulgui saber coses del Teatre Banyoles. Ja t'ha sortint tots els arxius relacionats sobre aquella qüestió. Exacte. Amb una cerca. Estem parlant amb l'arxiver municipal, amb en Josep, per veure quina és la manera més també fàcil de poder-ho fer, perquè si no, com que hi ha tant munt d'informació, és molt difícil. Si ho fem per companyies i si ho fem per espais i no sé què, no ho sabem. Encara no ho estem pensant per veure de quina manera sigui la més fàcil de que la gent pugui accedir a tot això. I tens arxius des del 1600 i escaig? Això no és ben bé. O sigui, el que tinc és informació de partir del 1600 i pico, però aquí no tinc informació. O sigui, també el que feia era, quan llegia algun llibre on hi havia alguna informació sobre teatre de Banyoles o dels voltants o tot això, aquests 1600 i pico, hi ha algun llibre d'un senyor de Girona que diu que es va fer alguna passió Serinyà i un altre no sé què, vull dir, una mica és això. No recordo ara mateix quin és el document més antic que pugui tenir, però sí que al començament de que hi hagin diaris o revistes o revistes quinzenals o diaris quinzenals o això, que sí que ja quan vàrem començar a treballar amb en Joan Olives, que ja des que era jove jo parlàvem de fer una història del Teatre Banyoles perquè no hi era i tot això, vàrem fer una extensa busca de tots els diaris i revistes que hi havia a l'arxiu comarcal i extreure'n només tota la part que fos teatral. I això també ho he escanejat, perquè les fotocòpies aquestes també ja s'estaven fent malbé i tot això. Llavors, clar, hi ha coses que això, un document d'aquests, d'un diari que està parlant de que tal dia es fa una funció d'això, també és un document, això, per entendre'n, saps què vull dir? Però de 1600 i això, no en tinc cap de document. I aquesta col·lecció d'arxius que has fet, això, ho has anat buscant, has anat fent-ho recerca? Sí. O com et deia abans de començar, si la gent, com que has dit, Miquel, tu que ho guardes, que t'agrada? No, són dues coses. La gent que sap que m'agrada, que guardo no sé què, pot ser que algú hagi dit, té, queda't això perquè així tu ho guardaràs, que jo ho perdré, o no sé què. Hi ha dos
dos persones que possiblement també guardaven coses, un poder igual o més que jo, l'altre potser no tant, que són en Joan Olives, i l'altre és en l'Enric Tubert. Amb en Joan Olives va ser fàcil perquè ja abans de... Vull dir, quan vàrem acabar el llibre, la primera cosa que vaig fer va ser quedar-me, no sé, un any o dos a Cal Olives, que quasi bé hi vivia més que no pas a casa, i que jo sempre dic que amb en Joan Olives he passat més hores que no pas amb el meu pare, posant en ordre tot el seu arxiu, no només teatral, sinó tot el seu arxiu de revista de Banyoles, que llavors era Horizontes, etc, etc, que tenia una documentació de boig. I això va anar molt bé, perquè també vam anar posant coses bé i ho vàrem poder anar, ell ho va poder anar a portar a l'arxiu. I l'Enric Tubert va passar el mateix, el seu fill em va dir: "Tu, jo tinc un d'això a casa, no sé què, no ho posaries pa?" I jo vaig dir: "Home, jo t'ajudo, ho posem una mica bé, no sé què, i ho portem a l'arxiu, que és allà on t'ha d'estar." Ara... Però alguna vegada algú diu: "Té, que he trobat això, no sé què, val, gràcies", i això sí, ho he posat al mig de l'arxiu. I ara comentàveu que ara sí que es tanca tota la història del teatre, no?, amb aquests tres arxius. Home... Perquè tu arribes fins al 2021, no? Fins al 19, que és quan, amb la pandèmia, es deixa de fer quasi bé res en paper. O sigui, quasi bé no es fa res en paper. O sigui, els programes de mà pràcticament han desaparegut del món. I si n'hi ha... són digitals. Val? Per tant, arribo fins aquí. I sí que és veritat, ho deia l'altre dia, que era ahir això, o abans d'ahir? Dilluns, ahir. Sí. Doncs entre l'arxiu teatral d'en Joan Olives, l'arxiu teatral de l'Enric Tubert i el meu arxiu teatral, jo sí que diria que és un completo, això, eh? Sí, sí. No, jo crec que no hi ha d'haver gaires coses amagades que ara mateix no poguéssim saber, sí, sí. I la producció teatral que hi ha, la tradició teatral que hi ha ara a Banyoles, sempre ha sigut així? No. Hi ha alts i baixos com a per tot arreu, sí. Hi ha èpoques d'una proliferació de companyies increïble. També és veritat, o sigui, si ara miréssim la relació que hi ha avui dia, 2023, 24 ja. Perdó, 24, de grups de teatre amateur de Banyoles, amb relació abans de la pandèmia, 16, 17, això, hi ha hagut una baixada, una davallada increïble. Vull dir, ara mateix jo no dic que no torni a passar, perquè l'aula de teatre funciona i per tant vol dir que cada any surten gent que han estat dos o tres o quatre anys a l'aula i per tant susceptibles de fer un grup i tot això, però és veritat que els grups sortits de l'aula i no sé què, els anys abans de la pandèmia i una mica abans, van ser molt fructífers, val? I després, a nivell de teatre amateur, com sempre, hi ha pujades i baixades. Hi ha grups com Teatre Iar, d'en Farri i l'Olives i tota aquesta gent que tenen uns punts àlgids i molt interessants, i després això, de la mateixa manera que puja, baixa. El teatre amateur, el teatre no professional, té pujades i baixades en funció també de l'edat que tens. Hi ha una edat que no tens parella, que pots fer el que vulguis, que no sé què, no sé quantos, després hi ha gent que comença a tenir nens i tal, i la cosa ja no és el mateix. Hi ha gent que quan arriba aquí a aquesta edat ja no va més enllà, d'altres que quan els nens ja han passat el primer embat i no sé què, diuen: "Vale, doncs me torno a posar a fer teatre", etc. Però sí que també va una mica amb els cicles vitals de la vida, això del teatre amateur. Bueno, per tant, esperar els nous que pugen... Sí, a veure si és veritat. Bé, per exemple, no, hi ha una cosa que sí que, ja que parlem de teatre ara d'aquí de Banyoles i no sé què, és que, per exemple, els Pastorets de Banyoles... Bueno, ara perquè també estic amb això de la recerca aquesta que vaig acabar i tal, però i per això hi estic més posat. Home, els Pastorets de Banyoles, el gran canvi és el gener del 1888, quan en Joan Solana, en Xavi Xargay i en Josep Navarro Santa Eulàlia fan aquesta traducció en aquest català col·loquial fantàstic d'aquests Pastorets, que a més cada any, poc o molt, han anat evolucionant. I sobretot, bueno,
al cap de molt pocs anys, a partir de l'inauguració del Teatre Municipal, 1995, 96, 97, comença a posar-se el cor de teatre, que ara n'està fent la producció, i que això, ara mateix, t'ho puc dir perquè he portat gent de tot Catalunya, arreu de fer la mama, veniu a veure els Pastorets, que no sé què, que són molt diferents, i es pot dir que jo no tinc cap vergonya de dir-ho, que són els millors de Catalunya sense cap mena de problema. Perquè, a part de que no són nyonyos de text i tot això, és clar, sentir una orquestra amb 30 o 40 persones del cor de teatre, encara que siguin més jovenets i no sé què, que també va molt bé per al tema de, del relleu. En fi, exactament, del relleu, això és brutal, això és brutal. No hi ha cap, jo crec que és una altra de les coses del Teatre Amateur de Banyoles que funcionen molt bé, els Pastorets de Banyoles. Sí, no? En general té un segell. Banyoles, no, sí, bueno, això, tu mires... els posen a la venda les 6 funcions, que aquest any n'han fet 7 o això, el mes de setembre, que és el començament de l'últim trimestre, i això en una setmana... Es ven quasi. Es fa net, sí. Molt bé, Miquel, doncs ja hem arribat al final de l'entrevista. Minuts passen volant. Ja. Moltes gràcies per venir, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. I ens veiem doncs, dalt de l'escenari en alguna ocasió. Sí, home, algun dia poc o molt, suposo que sí que em veureu. Molt bé. Molt bé, gràcies. Gràcies a tu. Doncs hem parlat amb Miquel Torrent d'aquesta donació que ha fet a l'Arxiu Comarcal de Banyoles del seu arxiu personal sobre teatre.